Avui farem una rosa de Sant Jordi. A continuació us presentem els materials que necessitem. Una ouera, pintura, plastilina de color vermella i verda, purpurina platejada, pals, cartolina verda, dos pinzells, unes tisores, un rotulador negre, el gerro i per suturar les nostres mans. Retallem la ouera i la pintem de color vermell, per davant i per darrere. Mentre està mullat, posem la purpurina per sobre i ho deixem assecar. Agafem el pal i el pintem de color verd, que ens servirà com a tija. Agafem la cartolina verda, dibuixem una fulla i la retallem. I amb un rotulador posem el nom de la persona a la qual li volem regalar. Un cop la pintura s'ha assecat, agafem el pal i els dos trossos de ouera i els clavem amb molt de compte pel centre, fins que surti per l'altre costat. Agafem la pastilla de color vermell i la posem a dins la rosa per tapar el pal i després la verda per fer el calze de la flor. Agafem la fulla i l'enganxem a la tija. I per acabar posem la rosa al gerro i ja tenim la nostra rosa de Sant Jordi per regalar.